nosaltres també anem a votar a favor perquè considerem que la declaració responsable sí que en principi ha d'ajudar a agilitzar els tràmits d'apertura dels establiments. Aquest sistema està implantat en molts procediments administratius. És una novetat o pot ser una novetat en l'Ajuntament de Carcaixent, però la resta de les administracions, com torno a dir, molts procediments el tenen incorporat. I és una forma d'avançar tràmits amb independència que després l'Ajuntament té l'obligació de, a través dels seus serveis tècnics i administratius, procedir als controls, ja sigui de la totalitat dels expedients o de manera a través d'un mètode de mostra, com crega més convenient, amb l'objectiu de minimitzar el risc. El que tots volem és, per un costat, potenciar o facilitar les aspiracions de la gent, dels emprenedors que volen obrir l'establiment, sense perdre, diguem, aquest mínim de garantia que demanen i que evidentment ha de ser ajustar-se a la legalitat. Però una forma d'avançar és no haver d'esperar-se i traspassar evidentment la responsabilitat al ciutadà que ho demana. La gent ha de ser conscient que si vol córrer ha d'estar en condicions de córrer i ha d'assumir una responsabilitat mínima de la mateixa manera que l'administració assumeix una part de responsabilitat en admetre aquest tipus de procediment.